La sèrie que vos volem recomanar és Merlí. Merlí és una sèrie de televisió de TV3 que tracta sobre un professor de filosofia del mateix nom que estimula els seus alumnes a pensar lliurement mitjançant uns mètodes pocs ortodoxos, els quals dividiran les opinions de les classes, els professors i les famílies. Recomanem aquesta sèrie pels seus personatges, ja que cadascú demostra ser diferent dels altres però sense caure en els estereotips. Ensenya les raons per les quals alguns actuen d'una manera i d'altra, i és molt important alhora conèixer-los més a fons. Els entens i al final els prens molta estima, a uns més que a altres. Merlí ajuda a contextualitzar la filosofia com a generador de pensament crític i així reivindica la seva importància ara que es posa en dubte el seu paper en el sistema educatiu. El creador Héctor Lozano va saber relacionar les trames individuals amb el temari de la filosofia i resulta refrescant recordar la importància de Plató, Aristòtil, etc. També per la seva lectura social. Cada personatge té un conflicte dramàtic que obliga a endinsar-se en temàtiques socials. Paul aprofita la seva imatge de noi popular per dissimular que a casa no arriben a final de mes. Bruno està enamorat en secret del seu millor amic. Ivan porta mesos sense sortir de casa per culpa del bullying. I Mònica, la nova, descobrirà el revés negatiu de la cultura del WhatsApp i les xarxes socials. Aquesta sèrie no viu allunyada de la realitat com tampoc s'oblida que es tracta de ficció. El Merlí es tracta com una cosa positiva i desllafat de les imposicions socials més convencionals. Es tracta l'heterosexualitat, l'homosexualitat i la bisexualitat, en total normalitat acostant a l'espectador a aquests conceptes i trenxant estereotips creats per desconeixement o simplement per rebuig. Un dels capítols més destacables en aquest sentit és el de l'aparició de Quima, una professora transsexual que lluita contra la intolerància que sofreix el seu col·lectiu. Aquest professor ensenya a la classe a comprendre i a respectar la diversitat i acceptar-la com una part imprescindible de la societat.